¿Qué pasa, Tendelmon? ¿Qué pasa, Tendelmon? ¡Benvinguts al món de Juan y Patri! ¿Qué pasa, Tendelmon? Ja estem en falles, encara que de xiripa, perquè en alguns moments en la història en els que esta festa ha estat a punt de desaparèixer o ha sigut fortament censurat, comença a fer-se famosa a finals del segle XIX. Grups d'artesans junten els seus amics de barri, muntaven uns ninots, tiraven petards i feien un poquet de festa en les vespres del dia de Sant Josep. Fins així tot normal, però quan cada volta acudia més gent i se plantaven més falles, la cosa comença a complicar-se. En 1885 se descontrola totalment. L'Ajuntament de València impongué duríssimes sancions econòmiques, lo que feu que aquest any no se plantara ninguna falla, argumentant que no era bo per a una ciutat moderna i civilitzada una festa tan sorollosa. La situació continua l'any següent, i al final l'Ajuntament recapacita i rebaixa les sancions. Fixeu-vos que en 1873 s'aplega a parlar de les falles com la València inculta. No aplegaren a desaparèixer, però n'hi hagué un moment on sí que se prohibiren. Inclús els propis fallers les desmuntaren. Font en Torrent, en 1957. A pesar de que ja era una festa molt popular, l'Iglesia encara la veien molts mals ulls, per induir conductes que no comulgaven molt en la moral catòlica. Els propis fallers optaren per desmuntar-les i se prohibiren durant 10 anys en eixa localitat. Ja en els anys 70 i 80, el fort moviment catalanista començà a criticar durament la festa, considerant-la antiquà, franquista i demanant que se prohibira, sense èxit. El major promotor d'este moviment, l'escriptor John Fuster, aplega a comparar a les falleres amb prostitutes. I en 2013, el moviment Tintifalla torna a promoure la seva prohibició, pels mateixos motius que durant la transició, i altra volta sense èxit. Avui en dia les falles són considerades la major festa de la Comunitat Valenciana, atraent a més d'un milió de turistes cada any. I a pesar de que continuen plenes de polèmiques i censures, cada volta estan més vives. Esperem que t'hagi agradat molt el vídeo. Si és així, dona-li un bon like que nosaltres ho vegem. Compartis-lo, subscriu-te. Ah, i seguis-nos en les nostres redes socials i en el nostre Patreon. Però sobretot, no te baixes del món!